Independentment de si estem en plena pandèmia, si hi ha hagut estat d'alarma o una moratòria que havia de protegir els ciutadans dels desnonaments durant aquest any i mig, la precarietat habitacional no ha fet més que augmentar durant aquests mesos, també com ha anat decaient doncs, la qualitat de vida de la gent arrel de la pandèmia i de la crisi econòmica galopant que hi ha hagut posteriorment. Sí, hem de dir que aquest riure és irònic, eh? És, que quedi és, clar. És quan se t'escapa el riure de lo greu que és tot. Sí, o sigui, només dues persones de 23 anys, bueno, el Martí 24, que estem intentant independitzar-nos i no ho estem aconseguint. Aquest és el riure. Llavors, davant d'aquesta situació, hem volgut parlar amb dues institucions de referència en el que es tracta, en el que té a veure amb la precarietat habitacional. Es tracta de la plataforma d'afectats per l'hipoteca i tenim com a portaveu d'aquesta plataforma la Lucía Delgado. Molt bona tarda, Lucía. Bona tarda, què tal? I també tenim el sindicat de llogaters i llogateres de la mà de la Carme Carazo. Molt bona tarda, Carme. Hola, molt bona tarda. Bé, per començar, us volia preguntar, en quin aspecte s'ha notat més la precarietat habitacional durant la pandèmia? Quin és l'aspecte en el que més s'ha vist? Carme. Bueno, doncs el que hem vist durant aquest any de pandèmia era una pèrdua d'ingressos generalitzada, no? La gent perdia la feina, perdia els ingressos, o si més no, aquest baixava en molts casos. I tanmateix semblava que els lloguers eren intocables, no? Que el preu dels lloguers seguia pujant, de fet. Davant d'aquesta situació, tan bon punt es va declarar el primer estat d'alarma, vam plantejar una vaga de lloguers, bàsicament dient, si ens estan abaixant el sou, si no estem podent arribar a final de mes, no té cap sentit que els rendistes segueixin guanyant les mateixes cadenes estratosfèriques, no? Això, evidentment, al llarg de l'any s'ha anat aguditzant. I llavors, si ja veníem d'una situació d'emergència habitacional on moltes famílies no arribaven a final de mes, on estaven veient molts desnonaments abans de la pandèmia, tant visibles com invisibles, és a dir, dèiem, tant desnonaments on la policia arribava a la porta, però també molts desnonaments invisibles, el que hem vist és que en els darrers anys, bàsicament, la meitat de les mudances que han tingut lloc a la ciutat de Barcelona han estat contra la voluntat de les famílies que es mudaven, és a dir, famílies que deien o acceptes una pujada de 300 euros o has de marxar, i moltes famílies marxaven. Això, el que hem vist és que la pandèmia, evidentment, ha aguditzat aquestes situacions i, per exemple, el passat setembre vam veure una onada brutal de desnonament i bàsicament, que fins a dia d'avui, per molt que hi hagi hagut diferents mesures, les famílies van amb l'aigua fins al coll i realment el que calen són lleis que el que facin és sigui baixar el preu de l'habitatge. Carme, arribarem en aquest punt, us preguntarem després sobre quines alternatives teniu en ment per intentar superar aquesta situació. Abans li volia preguntar a Lucía Delgado el mateix. En quin aspecte heu notat vosaltres aquesta precarietat habitacional? Bueno, recordeu no, el meme aquest que ens deien des de tot arreu, no? que ens havíem de quedar a casa, no? En plena pandèmia, com comentàvem, no? Al març quan va estar, no? Van posar a l'estat d'alarma i encara així doncs veiem com, no? Quan missatges contradictoris, quan ens deien que ens quedéssim a casa, en canvi continuaven havent, no? Els desnonaments de famílies vulnerables, no? Jo crec que aquest fet queda, no? A la retina de moltes, no? De tota la ciutadania, aquest sentit contradictori, no? Que justament, encara que bueno, a base del treball, no? I la ingent feina, no? Dels moviments socials, vam aconseguir, encara que sigui una mesura insuficient, doncs la primera moratòria de desnonaments a nivell estatal, no? Que a dia d'avui doncs tenim vigent fins al 31 d'octubre d'aquest any, no? Jo crec que és important que la gent que ens escolti, que si coneix algú que té data de desnonament o que pot tenir un desnonament, doncs apropi a les assemblees, als col·lectius d'habitatge, doncs sobretot per buscar aquest assessorament i que sàpiga que té uns drets que els hem de defensar, no?
Clar, com pot ser que s'hagin fet desnonaments quan hi havia suposadament una moratòria en vigor que ho prohibia? Aquesta crec que és una cosa que ha sorprès... És molt greu, i és molt greu. Ha sorprès a moltíssima gent. És a dir... Bueno, perquè no és una moratòria total de desnonaments, no és això, perquè això diem que és insuficient. Has de complir una sèrie de requisits justament per poder doncs, acollir-te a aquesta moratòria i encara així doncs, un jutge doncs, valorarà si realment doncs, ets suficientment vulnerable per, perquè ell o ella duri aquest desnonament. No? Llavors, realment s'han aturat desnonaments, o sigui, jo aquí vull dir que no tot és malo, no? Hi ha molts desnonaments que s'han aturat, però realment doncs, no tots, i això sí és important, no? Solament hem de recordar doncs, el desnonament del veí de Sants que doncs, es va tirar per la finestra quan anava a ser desnonat. I doncs és una persona que segurament hagués entrat a la moratòria, no? Llavors, creiem que no estem, no? O sigui, que la situació d'habitatge, l'emergència habitacional és cronificada, ja fa anys, no?, que portem amb aquest tema, doncs ja va sent hora doncs, que l'abordem realment i amb sentit comú i sobretot respectant, no?, i de forma valenta perquè realment hi ha vides en joc. Carme, volíem preguntar-te, després també li preguntarem a la Lucía, quina ha estat la vostra activitat aquest estiu? Quina ha estat l'activitat del Sindicat de Llogaters i Llogateres? En quines situacions us heu anat trobant durant juny, juliol, agost? Bueno, com bé explicava la Lucía, s'ha d'entendre bé que, tot i que la moratòria de desnonaments ha aturat molts desnonaments, la discrecionalitat que tenen els jutges realment és molt, molt preocupant, no? O sigui, davant de documentació incompleta o, bàsicament, davant del cas de dubte, veiem que molts jutges decideixen donar una ordre de desnonament directament en comptes de demanar aquesta documentació. I això, evidentment, és molt greu. Bueno, des del Sindicat de Llogateres hem estat, d'una banda, atenent aquest tipus de casos. O sigui, això d'una banda, però d'altra banda també nosaltres hem estat molt ocupats, bàsicament, per tot el que envolta la regulació dels preus dels lloguers, no? Doncs, d'una banda, perseguint les administracions públiques perquè efectivament sancionin aquells bancs, aquells grans tenidors, aquells rendistes que no estan complint amb la regulació dels lloguers. Això d'una banda, i d'altra banda, seguint cada dia informant la ciutadania dels seus nous drets. Tot i això també és important dir que durant l'agost també, o sigui, el ritme baixa, l'activitat judicial també baixa. Per tant, l'estiu tampoc diria que siguin els mesos on es dona més, sinó que ara és quan realment començarem a veure com es desenvolupa la situació. Et trasllado la mateixa pregunta, Lucía. Quina ha estat la vostra activitat aquest estiu? Doncs nosaltres doncs hem continuat doncs amb el format d'assemblees online, no?, que fem no?, des de que doncs el tema d'estat d'alarma no ens podíem sortir, no?, i tal, doncs vam començar doncs a fer assemblees doncs online, no?, una cosa que mai havíem fet, però vam veure la necessitat, no?, de continuar reunint-nos, si fos, doncs, si és encara doncs, de forma online, doncs ho vam haver de fer i ens hem adaptat, crec, com tothom, no?, als temps que ens han tocat viure. I ara doncs, fem això, assemblees mixtes, tots els dilluns doncs, al carrer Leiva a Barcelona doncs ens podeu trobar i també doncs, això de manera online, i a nivell de Catalunya moltes assemblees, no?, que us reuneixen doncs, també d'aquesta manera, presencial i mixta, i llavors donant aquest assessorament i apoderament a les persones que tenen problemes doncs, per pagar la seva hipoteca, doncs, per pagar el seu lloguer o que estan, o han hagut d'ocupar, doncs fem aquest tipus d'assessorament i, a més, doncs, aturant desnonaments, perquè fins a l'últim dia de 31 de juliol doncs, vam haver d'aturar desnonaments. I, doncs, sobretot, doncs, que ja entrarem després, però sobretot el que ens hem dedicat aquest agost és
a redactar doncs, vale. Propostes legislatives no, de cara a nivell estatal i també preparar temes de canvis legislatius a nivell català perquè realment doncs, no podem perdre cap minut perquè ens arriba un tsunami de desnonaments brutal quan arribin o quan acabi, millor dit, aquesta moratòria estatal de desnonaments. Més enllà d'això, òbviament hem parlat de que la pandèmia ha aguditzat aquesta situació que ja de base era bastant precària i bastant preocupant, i una de les altres coses que ha provocat la pandèmia és una caiguda del turisme. I us volíem preguntar, si et sembla, comencem per tu, Carme, si la caiguda d'aquest turisme ha provocat que hi hagi un augment en l'oferta d'habitatge a Catalunya. Bueno, doncs crec que quan parlem de pisos turístics i l'any de la pandèmia, i crec que les institucions públiques realment han fallat. O sigui, s'ha perdut l'oportunitat d'actuar en un any on baixaven els turistes, no? Bàsicament el que hem vist és que en l'última dècada hi ha hagut molts i molts i molts habitatges que s'han desviat del mercat d'habitatge normal, de la gent que viu a Barcelona, al mercat d'habitatge turístic, no? I això el que ha provocat és un augment de preus brutal. Tenint en compte que aquest any no hi havia turistes, nosaltres pensàvem que era una gran oportunitat precisament per recuperar tots aquests pisos que s'han desviat al mercat turístic i fer front a l'emergència habitacional, no? Doncs bé, el que hem vist que han fet molts pisos turístics és acollir-se a un tipus de contracte, que és un contracte temporal, que en teoria està dissenyat per ocasions molt puntuals, no? Doncs una mudança, o sigui, la gent que està entre mudances o que està fent reformes al pis, un estudiant d'intercanvi, tal. Aquesta és una fórmula que el que et permet és posar un pis a lloguer fins a 11 mesos en comptes dels 5 o 7 anys que estipula la llei en qualsevol contracte normal, bàsicament. El que hem vist és que molts pisos turístics realment han fet un ús fraudulent d'aquest contracte temporal i han estat acollint a famílies barcelonines en aquest contracte d'11 mesos per seguir-se lucrant en l'any en què no estaven especulant amb l'habitatge turístic. I que ara, un cop tornin els turistes, podran realment tornar a posar aquests pisos a Airbnb, etc. Llavors, nosaltres ja portem un any dient-ho que realment això és una gran oportunitat per recuperar tot aquest habitatge turístic, per posar-lo a disposició de la ciutadania, de les ciutats, però, tot i que aquesta oportunitat no s'ha fet servir fins ara, pensem que no s'ha tot perdut, no? Sinó que precisament el govern de la Generalitat té l'oportunitat de dissenyar un règim sancionador que realment permeti castigar l'ús fraudulent dels contractes temporals, no? I, per tant, establir una sèrie de mecanismes que el que permetin és, doncs, tots aquests pisos que en la darrera dècada s'han desviat al mercat turístic, que es tornin a estar a la disposició de les persones que vivim i construïm la ciutat de Barcelona. Ara parlaves d'aquesta vessant legal, d'aquests contractes d'11 mesos que molts llogaters de pisos turístics s'han utilitzat per seguir-se lucrant en aquest any en què, òbviament, no venien turistes. I més enllà d'això, també, en la vessant legal, volíem preguntar-te, Carme, si s'està aplicant la llei de regulació de lloguer que es va aprovar la legislatura passada. Doncs sí, o sigui, el que estem veient és que, de manera generalitzada, la llei de regulació s'està aplicant, no? El que hem vist, per exemple, és que el primer trimestre en els municipis on efectivament s'havia regulat el preu del lloguer havia baixat més d'un 4% i al contrari, els municipis que no, on no s'havia regulat el preu dels lloguers havien pujat, no? Tot i això, el que sí que estem veient és que sobretot grans immobiliàries i grans bancs intenten saltar-se la llei. I no només intenten saltar-se la llei, sinó que estan fent un embat mediàtic contra la regulació dels lloguers. I això no és un cas casual, sinó és perquè la regulació dels lloguers el que veiem és que els fa mal, no? Gent que vivia especulant a uns nivells brutals, o sigui, hem de saber que des del 2013 els preus dels lloguers s'han doblat, és a dir, en els últims 5 anys els lloguers han pujat 30 vegades més que el sou, i això ha afavorit a pocs actors. Des que hi ha una llei que el que diu
és que els contractes de lloguer ja no poden pujar. Hi ha hagut una guerra mediàtica molt forta per tal de que a nivell estatal no regulin els preus i per tombar la llei catalana, que això també ho hem vist, que un embat judicial, no? Han portat la llei al Tribunal Constitucional. Bé, això és perquè, efectivament, la llei els hi fa mal, però davant d'aquest tipus d'actors que intenten saltar-se la llei, que intenten trobar escletxes o que directament se la salten, el que nosaltres esperaríem és que, precisament, les administracions públiques es dediquessin a sancionar, no? O sigui, si un ciutadà normal el salta el toc de queda, li cau una multa directament. En canvi, el que estem veient és que gairebé un any després de que s'aprovés la regulació de preus, encara hi ha hagut molt poques sancions tenint en compte el grau d'incompliment. I per últim, jo també volia enfatitzar que una de les altres motius que incentiven l'incompliment és que ara mateix la llei es troba en mans del Tribunal Constitucional, no? És una llei que ara mateix està en perill. I davant d'això tenim un govern estatal que es va comprometre tant a l'acord de govern com a l'acord dels pressupostos a aprovar una llei estatal que efectivament regulés el preu del lloguer a tot l'estat, no? Que prohibís les pujades. I gairebé dos anys després veiem que això no és una realitat i realment és molt urgent, perquè si aquesta regulació dels lloguers a Catalunya cau, o sigui, farem un pas enrere, tornarem als temps on que se t'acabés el contracte era sinònim de pànic i sinònim de no saber si realment podries seguir visquent al teu habitatge perquè et podien pujar el preu de manera molt desorbitada. Davant de tot aquest panorama que encrescador, per desgràcia, no és, Lucía, et volíem preguntar quines eines hi ha ara mateix per millorar la situació actual tant a nivell de lloguer com a nivell també de persones que intenten adquirir un pis en propietat. Sí, bé, nosaltres ara el que estem fent, com comentava, és no, a nivell de Catalunya doncs, proposant una ampliació d'una llei que està vigent, que és important que la gent ho conegui, no? Que a nivell de Catalunya tenim una llei d'emergència habitacional, que és la llei 24/2015, que en els casos d'impagament d'hipoteca i d'impagament de lloguer, de famílies vulnerables, això estem parlant, no? Que això vol dir que als serveis socials s'ha d'acreditar que tens uns mínims d'ingressos, no? Llavors és a partir d'aquí doncs es clarifica que ets una persona doncs amb un informe de vulnerabilitat, doncs aquestes famílies, aquestes persones, doncs en els casos de grans tenidors, és a dir, de bancs i fons voltors, doncs aquests bancs i fons voltors obligatòriament han de fer un lloguer social. Llavors, això està vigent i és important que la gent ho sàpiga, no? Però encara així, doncs, la situació, com estàvem explicant, doncs és molt greu, s'ha cronificat, ja no hi ha solament problemes d'impagament d'hipoteca i d'impagament de lloguer de famílies vulnerables, sinó hasta el tema de les finalitzacions de contracte, famílies que ja la seva situació no ha millorat econòmica, vull dir, la seva situació econòmica no ha millorat i està en un contracte de lloguer social i no pot accedir a un contracte de lloguer lliure, perquè realment, com comentàveu abans, és doncs inassumible, no? I és molt, molt, molt difícil avui en dia. Llavors, el que estem, i moltes famílies, com deia, també han hagut d'ocupar, perquè evidentment, no? En una dicotomia de quedar-se al carrer ocupar un habitatge buit de la banca, doncs o nosaltres sabrem que ocupin un habitatge buit de la banca perquè hem rescatat amb diners públics aquests bancs, no? I també aquests pisos són nostres i s'ha de complir una funció social. Doncs estem a nivell de Catalunya, com deia, doncs impulsant una proposició de llei que comptem que a finals d'octubre sigui una llei que justament amplia aquesta llei que ja tenim, aquesta llei 24/2015, en altres supòsits
que així dona cobertura, no, a aquesta emergència habitacional, i ja contem que uns 3.500 famílies, unes 3.500 famílies es podrien acollir a aquesta nova llei que, com comentava, doncs a finals d'octubre volem que ja estigui vigent, no? Tenim a l'aval de quatre grups parlamentaris, no, que van registrar aquesta llei conjuntament al mes de juny, i ara estem en un procediment per que això al final arribi, no, a l'últim tràmit i arribi a bon port. Això a nivell de Catalunya, i a nivell estatal, no, com comentaven, avui en dia tenim aquesta moratòria insuficient, però tenim una moratòria que animem a les famílies, a les persones que es troben en aquesta situació de desnonament, que contactin amb el seu advocat d'ofici i els expliqui que hi existeix aquesta moratòria i que s'ha d'aturar aquest desnonament. I, per altra banda, estem impulsant també una llei a nivell estatal, una llei d'habitatge estatal que garanteixi d'una vegada per totes el dret a l'habitatge, molt àmplia, que no solament actua en temes de desnonament, sinó actua també en temes més estructurals d'ampliar el parc públic inexistent en les nostres ciutats, regular el preu del lloguer, no, una sèrie de qüestions que, doncs, també aquest mes de setembre, doncs, si tot va com ha d'anar, registrarem al Congrés dels Diputats i tindrà, doncs, el seu tràmit parlamentari, que calculem que durarà uns 6 mesos aproximats. O sigui que ja veureu que tenim una tardor calenta, amb molta activitat, perquè realment nosaltres creiem que no podem parar, no? O sigui, les nostres assemblees estan plenes de persones amb problemes amb l'habitatge, i realment el que cal són això, mesures valentes, lleis ambicioses i, no, tirar enrere, no, d'una vegada per totes, aquest cop a la taula, i doncs garantir el dret a l'habitatge de totes. Parlaves ara de decisions valentes. Us volia preguntar, tant a tu, Lucía, com a la Carme, i amb això acabarem, una iniciativa que ha sorgit a Berlín i que, de fet, ha impulsat l'Ajuntament de Berlín, que és que el 26 de setembre, d'aquí 3 setmanes, es farà un referèndum en el que es decidirà si es compren 240.000 vivendes a grans propietaris, moltes d'elles buides. Clar, jo us volia preguntar què en penseu d'aquesta iniciativa de l'Ajuntament de Berlín. Lucía, tu primer, i acabarem amb la Carme. Sí, o sigui, totes per nosaltres, per la PA, totes les mesures que siguin positives en la conquesta de, no, de dret, i en aquest cas, no, d'ampliar el parc públic, és benvinguda. Això sí, no, hem de veure la lletra una mica petita. Nosaltres aquí existeix això, avui en dia es pot fer, no? Tenim el tanteig i retracte a Catalunya, que justament Barcelona ha adquirit a diferents habitatges mitjançant aquesta, no, aquesta figura, aquesta eina, i també des de la Generalitat, no, nosaltres estem exigint que existeix també altres figures com això, el tanteig i retracte, la cessió obligatòria d'habitatges buits a la banca, les expropiacions en si, això existeix, són mesures i aquí jo i ells no entenem des de la PA per què la Generalitat encara no aplica aquestes mesures per ampliar el parc inexistent que tenim a les nostres ciutats. És una pregunta que els hem fet durant aquest temps. Doncs ara, amb un nou govern, creiem que és important, si realment es creuen que l'habitatge, o no, es senten que l'habitatge és un tema important d'agenda d'aquest nou govern, que ho demostrin amb fets i que apliquin, no, o que exprimeixin totes les eines que tenim, que són moltes a nivell d'habitatge, perquè tenim competències i tenim una llei que data del 2007 amb moltes eines que s'estan infrautilitzant i que s'haurien d'utilitzar. Nosaltres, doncs, vetllarem perquè això sigui així. Carme, un apunt final? Sí, no, sobre el que esmentaves de Berlín, o sigui, allà s'està plantejant aquest referèndum, que
de fet, té tota la pinta que es guanyarà, perquè precisament s'ha entès que aquests grans tenidors, aquests fons d'inversió en la seva majoria, són els responsables de les pujades que hem estat veient els últims anys, no? Són actors que es dediquen a comprar parcs gegants del parc d'habitatge, a deixar una gran part d'aquesta buida per crear una sensació d'escassetat i poder pujar el preu de la resta d'habitatges que posen al mercat. Llavors, com deia la Lucía, aquí tenim mecanismes per exemple, forçar que grans tenidors, abans de desnonar una família, els hagin d'oferir un lloguer social. Tenim mesures com el tanteig i retracte, però crec que hem d'anar més enllà perquè també tenim la regulació dels lloguers que bàsicament el que fa és limitar el lucre que busquen aquest tipus de fons d'inversió. Però que precisament davant d'aquest tipus d'actors calen polítiques valentes, perquè tots sabem que el lobby immobiliari, que grans bancs, que grans fons d'inversió estan constantment cremant els telèfons de govern perquè bàsicament els hi vagin lleis a mida. I davant d'això, crec que el que està fent la PA, el Sindicat de Llogateres, altres grups d'habitatges, és molt important. I ara, com abans deia Lucía, doncs presentarem una llei que completament antagonitza amb el que aquest tipus de fons d'inversió volen, no? Que és que l'habitatge sigui un actiu financer i no un dret humà. Amb això ens quedem, Carme, amb aquesta idea final de l'habitatge com a dret humà, i us donem les gràcies, Carme Alcarazo, portaveu del Sindicat de Llogateres, i Lucía Delgado, portaveu de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Moltíssimes gràcies a totes dues. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres i felicitats pels 44 programes, no? Gràcies. Gràcies. Nosaltres...